Avui som al camp municipal de futbol Lamión Puig Berenguer i estem amb el seu president, el Manel Artero. Manel, què tal, com estem? Molt bé, benvingut a casa teva. Molt bé, moltes gràcies. Sempre ens agrada començar sabent una mica la història del president, que a més a més tu ets d'aquí del barri i has tingut molta relació amb la Piri perquè ja has jugat, però és que a més has estat diverses vegades president. Digue'ns una miqueta de tot això. Bueno, aquesta és la tercera vegada que soc el president del club. Ja porto, doncs, la tercera legislatura. Bueno, és un club que hem anat fent tots els que formem aquesta gran família que en diem nosaltres, que és la Piri, en la que hi ha gent amb la que et parles cada dia, amb altres que et gires la cara, que no els vols ni veure, però tots tenim la, és veritat, però tots tenim l'estima del club i de lluitar perquè la Piri vagi amunt. Clar, un club que, com dius ara, des de fa poc has tornat a ser president, no? Fa un any aproximadament, sí. I l'agafes en un moment molt bo. El club està, veiem el camp ple de nens, etc. Però també s'ha de gestionar l'èxit a vegades, no? Sí, sí, sí. La veritat és que m'han passat des de la primera vegada que el vam agafar el meu company de fatigues, que és el Josep Sebastià, més altres que, per desgràcia, no estan, com el Manolo Checa, que va en pau descansi, socis que són pel nostre record, com el Joan Simón, com presidents que han passat per aquí, que no em vull deixar cap, que... I gràcies a tots ells, doncs, hem arribat a on som. És el treball del Gerard, que era el meu tresorer de l'anterior junta, que ens acompanyava, que va ser l'anterior president. Sempre ens hem anat tornant als mateixos... De la mateixa zona, vamos. Clar, clar, clar. Del barri. I ara arribeu en aquest moment en què teniu gestionar que càpiga tothom, que tothom hi pugui jugar, perquè hi ha més de 400 nanos jugant aquí, no? Sí, 400 nanos en aquestes instal·lacions meravelloses, amb aquesta vista a Montserrat, que això ho tenen pocs clubs de Catalunya. I en aquestes instal·lacions vol dir en aquest camp. En aquest camp. Que diu el camp un d'únic, no? L'únic, l'únic en el que, com pots veure, tenim unes meravelloses grades per tot arreu, tothom pot seure, la tribuna està tapada, això ho tenim, fantàstic. Clar, perquè teniu aquesta base també cuidada, el primer equip, a més a més, està a Primera Catalana. Primera Catalana. Però em diuen que s'omple el camp en partits de Primera Catalana, però que, clar, no hi agradaria. No hi agradaria. Aquí estem amb unes 400 persones els diumenges, més o menys, que tots al voltant, del tot el camp. Aquí hi ha uns valors que són innegociables. Són innegociables. Els valors, quan tu entres per la porta de la Piri, ja saps on vens. Aquí es tenen uns valors com a persona que són bàsics i fonamentals. El club és un club molt involucrat socialment, en el que la iniciativa social sempre està marcada. Com podràs veure, totes les nostres samarretes dels nens porten uns colors molt significatius. Perquè nosaltres lluitem per la igualtat de totes les persones i això és bàsic en aquesta casa. Aquí cap nen, perquè no tingui calés, no deixarà mai de jugar a futbol. Això és innegociable. I s'ha obert a la ciutat, perquè abans era el barri i ara ja és Manresa, i també això és important. Hem passat ja a ser un club de ciutat. Ja ara mires l'origen de tots els nostres nanos i tots venen de diferents punts de la ciutat. Tenim alguns fins i tot que ve de fora de Manresa. Club de ciutat amb essència de barri, eh? Amb essència de barri. I amb himne nou. Expliqui'm això, l'himne nou. Això és una estrena que farem ara. Farem la presentació el 3 de novembre aquí al camp. Vosaltres tindreu la primícia. És una cosa que ens marcava per fer. Un grup de joves del club es va involucrar molt en el tema i el van gravar i aquí el tenim.